Després, per la referència que s'ha fet, com també ha comentat des de la CUP, a la referència que es fa per si el consistori o els 13 regidors i regidores del nostre poble es dediquen a coses que no siguin mers tràmits burocràtics, sí que n'hi ha que comentar i traslladar a la ciutadania un missatge de tranquil·litat perquè simples tràmits burocràtics no van a frenar ni un poquet la feina municipal, que estiguen tranquils tots i totes. I la bona prova d'això és el mateix ordre d'aquest mateix ple, amb dues modificacions de crèdit que portaran endavant 3 obres importants, com és l'espai cultural, és el retén de la policia i és el castell de l'Ocaibe, com les dues ordenances que hem modificat, el fet que no hem convocat un plenari per a fer un canvi de carrer, només. En aquest aspecte, la ciutadania pedreguera pot estar tranquil·la, perquè només a tall de mostra i sense voler ser exhaustiu, només en aquests dies de crisi sanitària, amb condicions excepcionals que tots i totes coneguem, podem esmentar portar endavant les escoles d'estiu i mantenir altres activitats com la Summer School o el Campus Gallat, amb la importància que té això per la conciliació, fer les gestions necessàries per poder obrir també la piscina, cosa que altres pobles no han pogut portar endavant, lamentablement, aconseguir fer possible que el 100% dels mercaders estiguen al mercat els dissabtes i treballar per poder fer el mateix amb el rastro properament, nou servei de cita prèvia amb certificats digitals, comentar-los que aquest Ajuntament no ha parat des del 14 de març en què es va declarar la pandèmia en expedir aquests certificats digitals i que ha sigut un servei molt important per a la ciutadania que es necessita per molts tràmits que estan fent-se. El nou mirador del Pla de l'Era, facilitar l'obertura de terrasses i exonerar-les de pagament, això és no només de l'equip de govern, sinó de tota la feina de tota la corporació. Procés selectiu de conserges, segueix en marxa, igual que la policia local. Renovació de la il·luminació del poliesportiu. Campanya Previfoc amb Protecció Civil de Gata. Campanyes d'alleujament de la pandèmia, com és el repartiment del cató, les receptes en quarantena o feminisme sense quarantena. Acords amb Creu Roja, amb Càritas, amb els restauradors que han col·laborat també amb l'Ajuntament per a fer cuines, les ajudes de la MASMA que acabem d'esmentar de 84.700 euros, els 160.000 euros per autònom, el 20% del romanent per benestar social i perquè no ens deixen més des del govern, la borsa del voluntariat jove, que ha estat funcionant, obres en marxa com és l'Ocaibe, l'Espai Cultural, el Gimnàs de l'Alfàs, el Nau Bicosta, i avui mateix, si han vist la premsa, ha vingut a Ondara per a solucionar el tema de l'estop famós que ens van eliminar gràcies a les gestions de diversos ajuntaments, Gata, Ondara i Pedreguer. Simplement això, que no estiga la gent preocupada perquè no estiguem... L'Ajuntament només es dedica a fer tràmits burocràtics que intenten també solventar anomalies democràtiques que tenim al nostre país, sinó que seguim treballant fins que ens ho permeten les forces. També comentar que aquest és el primer ple presencial de després de 3 mesos i demanar disculpes tant al públic, que per decisió sanitària hem decidit que no, per aforament que no vinguen, i demanar disculpes a mitjans de comunicació que també volien entrar i per el mateix motiu no han pogut entrar. L'aforament de la sala és la que és, ni públic no ha pogut entrar públic, per tant, premsa tampoc. El plenari s'ha de gravar per després el certificat de l'acte en vídeo, com vostès saben. I també ens agradaria també un llançament d'ací a tots els mitjans de comunicació que sí que pensem que aquest municipi fa molt de treball i que no es limita només a coses puntuals i anecdòtiques i que ja ens agradaria que vingueren també als plenaris quan s'aproven coses o quan s'arriba al deute zero, que és una cosa que no se dona massa per ahir, o quan és un dels primers municipis, també gràcies a la cooperació entre els grups de l'Ajuntament que té infermera escolar, quan ara estan demanant-la tots els municipis la infermera escolar, o, per exemple, van eixir fa poc plans d'ocupació, de foment de l'ocupació local, que està donant-se ara com a novetat en alguns municipis quan nosaltres es portem des de fa 7 o 8 anys. És també una manera d'encoratjar els mitjans de comunicació per a dir que n'hi ha més vida en el País Valencià, a part dels tràmits que puguen eixir en els programes de cor i coses d'aquestes.